El ple de l'Ajuntament votarà allargar mig any més la prestació del servei de l'aigua a mina pública d'aigües de Terrassa. La sessió plenària també abordarà l'expedient per a la reversió de béns i la liquidació del contracte amb mina, així com el requeriment per a la continuïtat de la prestació durant sis mesos. Avui també us expliquem que la façana del teatre principal és un dels punts que més ha patit les conseqüències de la calamarsada d'aquest passat dissabte a Terrassa. I és que una part del conjunt escultòric de la part central va caure sense causar cap ferit. Els efectes de la forta pluja es van deixar notar a la nostra ciutat. Durant poca estona van arribar a registrar-se 21 litres d'aigua per metre quadrat. El Centre d'Alumnes amb Necessitats Educatives Especials, l'Eure, obre les portes de Can Sales per la campanya Benvinguts a Pagès. L'explotació ha estat l'única de Terrassa dins aquesta campanya. Al voltant s'han dissenyat altres activitats que han implicat els Minyons, la Seu d'Ègara, la Jascaba, els restaurants i l'hotel Don Càndido. La Garenc Roger Martínez i Joel Canyaveres, nous fitxatges del Terrassa Futbol Club. Amb la seva incorporació, la plantilla per a la pròxima temporada la formen un total de 15 jugadors. Se n'esperen més, sobretot a la davantera, i amb la presentació oficial de Cristian García. Bona tarda. El ple de l'Ajuntament votarà un perllongament de mig any per la prestació del servei de mina que, recordem, s'acaba a finals d'any. A més del nou pla de mobilitat, la Comissió de Territori ha elevat a ple l'expedient per a la reversió de béns i la liquidació del contracte mina, així com el requeriment per a la continuïtat de la prestació durant sis mesos. La Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat ha aprovat a l'aval ple els quatre punts de l'ordre del dia previstos en la reunió ordinària celebrada aquest divendres a la sala de presidència de l'Ajuntament. Els dos temes més destacats que se sometran a votació a la sessió plenària d'aquest mes són l'impuls del pla de mobilitat que s'ha d'implantar a la ciutat entre el 2016 i el 2021 i la votació sobre el reglament per perllongar mitjany més la prestació del servei de mina pública d'aigües de Terrassa. D'aquesta manera, l'Ajuntament vol imposar una pròrroga de continuïtat amb un termini màxim de sis mesos per efectuar el traspàs de la gestió. Alhora, la comissió també ha acordat iniciar el procediment per revertir els béns i liquidar un contracte de concessió que després de 75 anys expira el proper mes de desembre. Està previst que un cop celebrat el procés de participació ciutadana, els partits votin en l'última sessió plenària de l'any quina ha de ser la fórmula de gestió del servei de l'aigua. Un cop presa la decisió, l'Ajuntament persegueix, a través de l'expedient elevat a ple, prorrogar durant sis mesos la prestació del servei per part de Mina per tal de dotar-se de tots els recursos per efectuar el traspàs. La proposta ha estat aprovada amb els vots de tots els partits, excepte els de TEC i CUP, que s'han abstingut. L'altre dictamen aprovat en la comissió, amb la única abstenció de Ciutadans, està a l'inici del Pla de Mobilitat Urbana. Aquesta iniciativa proposa donar alternativa al vehicle privat, augmentant els quilòmetres de carril bici i de vies de circulació destinades al transport públic. El nou pla de mobilitat afectarà especialment els carrers del centre, on es preveu limitar la velocitat a 30 km hora, donar prioritat a les bicicletes i restringir la circulació segons el carburant i l'antiguitat del vehicle. Pensat per ser implementat durant els propers 5 anys, el document també preveu la creació d'un nou servei de bicing, així com de zones urbanes d'atmosfera protegida. Els altres dos dictàmens aprovats han estat l'aprovació de l'acte de la reunió anterior i la imposició de les sancions per infraccions pertinents de gossos potencialment perillosos. Canviem de tema aquest dissabte i per culpa de la calamarsada, una de les figures de la façana del teatre principal era escapçada i per sort sense causar cap ferit en la seva caiguda a terra. Els bombers van controlar que la resta del conjunt escultòric no presentés cap peça trencada. A Terrassa van caure 21 litres d'aigua per metre quadrat. La façana del teatre principal és un dels punts que més ha patit les conseqüències de la calamarsada d'aquest cap de setmana a Terrassa. Una part del conjunt escultòric de la part central ha caigut sense causar cap ferit. Els bombers han rebut l'avís i han intervingut per netejar la resta de l'estàtua de possibles fragments que es poguessin desprendre i caure al carrer. Després de revisar-la, s'ha cordonat la zona i el teatre principal ha quedat tancat temporalment. Aquest cap de setmana els bombers han rebut una dotzena d'avisos, però només han hagut de fer tres intervencions, la del teatre principal i per netejar dos emburnals que s'havien embossat. El centre d'alumnes amb necessitats educatives especials, l'Eure, obria les portes aquest cap de setmana, les seves portes de cansales per la campanya Benvinguda a Pagès. L'explotació ha estat l'única de Terrassa dins aquesta campanya. Al voltant s'han dissenyat altres activitats que han implicat els Minyons, la Seu d'Ègara, la Jascava, els restaurants i l'hotel Don Cándido. Aquest cap de setmana els pagesos de Terrassa han obert les seves portes per donar a conèixer com i on treballen i el tipus de productes que conreen. Aquesta iniciativa s'ha emmarcat dins la campanya a nivell nacional Benvinguts a Pagès i amb el rei de fons de la denominació de Catalunya com a Regió Europea de la Gastronomia 2016. En el cas de Terrassa, l'explotació oberta ha estat els horts de Can Sales, que s'ha sumat a dues més del Vallès Occidental, la Granja La Roca i la Masia Can Oliveró, des de l'Eure, gestors dels terrenys de Can Sales han aplaudit la iniciativa de donar a conèixer el sector de l'agricultura català. És molt interessant que vingui la gent aquí perquè ens permet també ensenyar-los els nostres camps i realment que vegin amb els seus ulls perquè és de la botiga, no ho poden veure, els hi hem d'explicar i, i hi ha la confiança que se'n fien, però bueno, aquí realment poden veure el que compren, el que mengen. Des del sector apunten que en els últims 30-40 anys s'ha perdut quasi el 70% de la força agrícola catalana i que les noves explotacions que apareixen aposten clarament per l'agricultura ecològica. No obstant, es troben amb el problema de tornar a crear una estructura al voltant del sector que els permeti fer viables els projectes mitjançant la creació de nous canals de venda. Des de l'Eure destaquen un dels seus valors afegits. Fent agricultura ecològica professional al municipi de Terrassa, al municipi de Terrassa som els únics. A nivell de Vallès Occidental, fent horta ecològica, els comptes amb una mans, coneixem tots. La campanya Benvinguts a que a Terrassa, quedat sota el paraigua de la marca Terrassa Gastronòmica, s'ha complementat amb el sector de la restauració i l'hoteler, els restaurants Garbí, Cal Esteve, Cal Pupinet, Capicua i Can Feu han ofert menús amb productes de la comarca igual que altres locals, com el Caprits, el Cel de les Oques, el Vapor Gastronòmic o la Cuina d'en entre d'altres. Per la seva banda, l'Hotel Don Cándido ha ofert paquets especials d'allotjament pel cap de setmana de benvinguts a pagès, tot plegat envoltat de diferents activitats que han implicat els Minyons de Terrassa, la Seu d'Ègara i la Jascava. Avui, 20 de juny, se celebra el Dia Mundial del Refugiat, tot just ara en un moment tan delicat i problemàtic amb els milers de desplaçats per culpa de la guerra de Síria. A la nostra ciutat s'ha volgut recordar aquest Dia Mundial amb un acte solidari que s'ha fet a l'Escola Maria Auxiliadora. Cap de setmana solidària al Col·legi Maria Auxiliadora de Terrassa l'ONG Vols ha aprofitat el Dia Mundial dels Refugiats per organitzar una jornada per despertar la consciència sobre tot el que envolta el viatge d'un migrant cap a Europa, per fer-ho, la companyia de teatre Pu i seguit ha representat l'obra Lampedusa al centre escolar amb una entrada preu popular de 3 euros. L'objectiu ha estat que les persones siguin conscients de la vida que pateixen els migrants i recollir fons per ajudar en diferents projectes. Els donatius que, que, que recollim avui eh, estan destinats a Sumat per Síria. Uh -huh. perquè tenim eh, obres salesianes, cases salesianes que estan a l'Ep i a Damasc, Evidentment estan en una situació radicalment extrema i necessiten doncs, doncs, fons i, i, i alguna ajuda per per, per per nostra, assistència. Lampedusa és una obra d'Anders Lurgard en un escriptor britànic que ha estrenat amb molt d'èxit al Soho Theater de Londres i que en els últims anys sembla haver-se especialitzat en teatre d'actualitat, ja que és l'autor d'obres que se centren en la massacre turca de Roboski, de l'any 2011, quan 12 fa 16 turcs van matar 34 persones en aquest poble, o bé la violència usada pel govern de Mugabe per governar Zimbabue. A Lampedusa se centra en la vida d'un pescador d'aquest illà i en la d'una emigrant a la Gran Bretanya i com són les seves vides davant el fet migrant. Després de l'obra s'ha fet un sopar al centre i també un concert. Entrem ja en els darrers dies de la campanya electoral. Aquest pròxim diumenge recordin eleccions generals. Falten, per tant, cinc dies. Donem pas ja tot seguit el més destacat a la nostra ciutat aquesta campanya electoral de les darreres hores. El partit animalista PACMA ha fet campanya aquest cap de setmana a Terrassa. El número 2 per Barcelona, David Martínez, s'ha passejat pel Parc de Vallparadís en part del seu equip i ha repartit informació de les propostes de la formació. El primer punt que destaquen és promoure la prohibició dels correbous, un objectiu on centraran molts esforços, ja que en uns dies iniciaran una campanya centrada en aquesta qüestió a diverses ciutats. A banda del PACMA, també posa damunt la taula altres qüestions. Un altre tema important també per nosaltres és crear una llei marc de... sobre el maltractament animal, augmentar les penes pel maltractament, totes aquestes coses que ens ajudin a que Espanya deixi estar a la cua envers respecte al maltractament animal com està actualment a la cua d'Europa. La formació animalista diu que no s'oblida de les mesures contra la corrupció i proposa un canvi de model on l'Estat genera riquesa mitjançant l'investigació i el desenvolupament i la creació d'un turisme sostenible. A les eleccions generals del 20 de desembre, el PACMA va aconseguir 219.000 vots al Congrés per damunt de Bildu i Coalició Canària, que sí van obtenir representació a la cambra. Els joves de Terrassa han reivindicat aquest cap de setmana un espai públic comú. Ha estat a la segona trobada jove. S'han fet diverses activitats a la plaça de la Lina Gregoriano i al Vapor Ventalló, un espai del qual no tenien permís per usar-lo per fer tallers i els debats de la tarda. Els joves de Terrassa reclamen un canvi en el concepte d'espai públic i demanen que es converteixi en un espai comú. Com a mínim aquest ha estat un dels aspectes que han tratat debat durant la segona trobada jove on membres de diferents entitats han organitzat activitats a la plaça Adelina Gregoriano i al Vapor Ventalló. Després del dinar popular, els joves s'han traslladat al vapor ventalló per fer-hi els tallers i el debat sobre el concepte i gestió d'espai comú de ciutat que volen. Ironies del destí han fet que, tot i voler debatre sobre l'espai públic de Terrassa, no hagin obtingut permís per usar el vapor ventalló com a centre de les seves activitats. A la nit, els joves han traslladat la festa a l'antic poble de Sant Pere, on s'hi han fet concerts aprofitant que el barri també celebra la festa major. El centre social Ateneu Candela ha celebrat aquest cap de setmana el seu 15è aniversari. El projecte va néixer de la mà d'un grup de joves provenents de diferents moviments socials. 15 anys després, i després de passar per diversos locals, l'Ateneu Candela és ja un espai social i cultural fortament arrelat a la ciutat, on s'organitzen més de mig miler d'activitats anualment. Entre els actes de celebració de l'aniversari, el centre ha fet entrega del premi Si ens representes a la trobada al restaurant del Temps, amb aquest guardó, l'Ateneu vol reconèixer col·lectius o persones que fan una tasca valuosa per construir una ciutat millor i més justa. El restaurant La Trobada se suma a l'AMPA de l'escola Can Molló, a la plataforma d'afectats per la hipoteca de Terrassa, l'Observatori Ciutadà Municipal i el projecte a les 8 al Raval, que ja tenen aquest premi. Noves incorporacions del Terrassa Futbol Club de cara a la propera temporada. Es tracta del migcampista garenc Roger Martínez i del defensa central Joel Canyaveres. Ara la plantilla per a la pròxima temporada la formen un total de 15 jugadors. Se n'esperen més, sobretot a la davantera i amb la presentació oficial de Cristian García. Roger Martínez i Joel Canyaveres amplien la nòmina de fitxatges del Terrassa, segons ha fet oficial aquest dilluns al Club Agarenc. Roger, vuitè jugador terrassenc per la pròxima temporada, és un migcampista de 25 anys que aquest any ha defensat els colors del Granollers a la tercera divisió. Ha jugat 32 partits i ha marcat 3 gols. Amb anterioritat ha jugat a les files del Prat, del Rubí i de la Gramenet. L'altra cara nova per al conjunt de Toni Rodríguez és Joel Canyaveres, defensa central de 20 anys, procedent del Rubí. En la seva primera temporada com amateur ha disputat 20 partits i ha marcat dos gols. Amb anterior durant la seva etapa com a juvenil, Joel va jugar tres temporades a l'Adam. Amb Roger i Joel ja són 15 els jugadors que formen la plantilla per la pròxima temporada. En els propers dies, el Terrassa farà oficial més incorporacions, sobretot per enfortir la seva davantera. A més, en breu, Cristian García serà presentat com a nou jugador i assessor en la parcel·la esportiva quan quedi desvinculat del Tenerife. L'àrbitre internacional de futbol Clos Gómez ha estat convidat en el primer clínic d'entrenador Ciutat de Terrassa. El col·legiat aragonès ha estat un dels aponents d'aquest clínic organitzat per l'empresa Garenca Futbol 360 a l'Hotel La Mola. La part pràctica s'ha dut a terme al camp de futbol del Matadepira. Clos Gómez ha estat l'estrella convidada del primer clínic d'entrenador Ciutat de Terrassa organitzat per l'empresa Garenca Futbol 360 i que s'ha allargat durant tot el cap de setmana a l'Hotel La Mola. Aquest àrbitre internacional, que suma 9 anys a primera divisió, ha impartit una ponència sobre la relació entre l'àrbitre i l'entrenador, dues figures que, en paraules del col·legiat aragonès, tenen més similituds que diferències. Per a Clos Gómez ha d'haver-hi una relació més cordial entre àrbitre i entrenador, agafant com a referència altres lligues europees. Jo crec que és empatia, no? que, que l'àrbitre se la mira d'una manera Más empática, que, que no se nos vea, como decía antes, como el enemigo, que, que somos unos participantes más, que queremos hacerlo lo mejor posible y que nosotros también queremos aprender de ellos. ¿no? que El arbitraje, el hábito no sale a un partido simplemente a ver qué pasa. Nosotros también queremos conocer las tácticas de los equipos para luego eh, todo lo que podamos prever en el partido es más fácil que no, nos, que no erremos. ¿no? veces especialmente cuando no son países mediterráneos són mejores. El el fútbol sentido se de otra manera, el árbitro, por ejemplo, en en Gran Bretaña, en en Inglaterra ni siquiera sabe su designación, a nadie le interesa que pite Carlos Gómez, que pite Mateu, que pite otro, les da igual. Realmente es importante, para ellos es importante el partido, los que juegan y los que no juegan, pero el árbitro no es importante. Entonces, partiendo de ahí ya eh pues la relación empieza a ser mucho mejor, ¿no? Psicología la integración del porter en el treball global de l'equip o scouting pràctic són algunes de les temàtiques que ha tractat aquest clínic amb l'objectiu de posar Terrassa en el mapa formatiu dirigit a entrenadors. Volem eh, que sigui un clínic, que sigui referència al final i posar el nom de, de, de la ciutat de Terrassa com, com una ciutat de referència en el món del futbol i en el món de, de formació en el futbol. N hi ha molts clínics que s'organitzen i creiem que ciutat eh, com Terrassa, amb tants clubs, doncs, eh, hi ha un mercat potencial i creiem que es pot, eh, es pot ampliar i pot venir inclús gent de tota Catalunya a, a aquest clínic. La part pràctica del clínic s'ha dut a terme al camp del futbol del Matà de Pere i ha tingut com a ponent a Gary Coits Fullaondo, assessor metodològic de la Federació Espanyola de Futbol. I en Corfa, l'assessoria Vallparadís també ha guanyat la Copa Catalana i suma el doblet. A la final, el conjunt agarenc derrotava per 17 a 29 al CK Castellbisbal. Després d'una primera part molt equilibrada, els terrassencs van sentenciar en un segon temps en què van ser superiors. Doblet per l'assessoria Vallparadís aquesta temporada. Després d'aconseguir fa una setmana la Lliga, aquest dissabte el conjunt agrenc s'ha proclamat campió de la Copa Catalana després de derrotar per 17 a 29 el club cor del Castellbisbal a la final disputada a la zona esportiva La Mina de Sant Adrià de Besòs. Tot i la contundència en el marcador, l'equip de Miguel Ángel Tobaruela no ha encarrilat la victòria fins a la segona meitat. La primera ha estat molt igualada, amb els de Luis Rosa portant la iniciativa a l'inici del partit. Ara, al minut 13, el tempteig era d'empat a 8, però a partir de llavors el Vallparadís ha mostrat un cop més la seva veterania en les finals i s'ha distanciat del seu rival. Un parcial de 2 a 6 posava el partit colla avall per als terrassencs, que al descans manaven per 10 a 14. El segon temps ha estat de clar domini Garenc i un parcial de 0-6 sentenciava la final. Ha estat llavors quan el partit s'ha interromput momentàniament per homenatjar el jugador terrassenc del Castellbisbal, Xavi Vidal, que es retira després d'una gran trajectòria en aquest esport. També era l'últim partit a la banqueta per la Garenc, Lluís Rosa. A més del doblet, cal destacar el gran cinquè lloc del Vall Perdís a l'Europa Cup, la màxima competició continental de clubs. Com a campions de Lliga, els Agarencs tornaran a representar Catalunya i amb un clar objectiu, pujar al podi. No només es va disputar la final A, sinó que la zona esportiva de la mina també va ser l'escenari de les finals B i C. I amb sort diversa per al representant terrassenc, el Sant Llorenç Corba del club. El seu segon any, l'equip va guanyar la Copa Catalana C després de derrotar el CK Lleida per 18 a 23 en un partit molt disputat i que no es va decidir fins en els darrers minuts. En canvi, el senyor A del Sant Llorenç va perdre la final B contra el filial del KC Barcelona per un tempteix final de 28 a 21. Va ser un partit vibrant i amb alternatives, però que els barcelonins van acabar de cantar en el seu favor en el segon temps. L'Associació Trabucaire Bandolers de Terrassa ha celebrat aquest dissabte el seu primer aniversari i ho ha fet recordant i recreant els fets del 20 de juny del 1558, conegut com les Heroiques Dones de Terrassa. Ha estat a la torre del Palau de Terrassa, on s'ha recreat l'atac per part dels bandolers i defensa de la vila per a les dones i infants de Terrassa. La sortida dels trabucaires es feia des del vapor gran. Al llarg del recorregut han anat llançant salves amb els trabucs fins al portal nou, on les dones realitzaven la defensa reduint els bandolers i conduint-los presos a la plaça Torre del Palau. L'activitat de les heroiques dones de Terrassa també ha comptat amb la simulació d'una taverna de l'època. No, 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 no. Doncs precisament a la tarda es feia, a la tarda de divendres, es feia a la Casa Soler i Palet del carrer de la Font Vella la conferència Terrassa i els Bandolers. L'historiador local, Joaquim Verdaguer, era l'encarregat de recordar la presència bandolera a la nostra ciutat en aquesta conferència organitzada per l'Associació dels Bandolers de Terrassa. Verdaguer ha recordat la vinculació de la nostra ciutat amb el bandolerisme la qual es remunta amb l'episodi que va viure la vila l'any 1558, quan una partida de malfactors volia espoliar-la, aprofitant que els seus homes estaven defensant Barcelona dels pirates. La vila es va salvar gràcies a la valorosa defensa que van fer les seves dones. La colla del drac de Terrassa ha celebrat aquest dissabte el 35è aniversari. La plaça Vella ha acollit aquest dissabte a les 7 de la tarda una plantada de colles per comemorar l'efemèride. El drac de Terrassa ha estat acompanyat per altres bèsties i bestioles de la ciutat i d'altres poblacions de Catalunya. Petits i grans han pogut veure aquestes peces del bestiari català de ben a prop. Aquest passat divendres a Terrassa s'ha celebrat un any més el Dia de la Música i ho ha fet amb una nova edició de la mostra de grups locals. A partir de les 7 de la tarda, a la plaça Vella, hi han tocat diversos grups musicals. En concret, els protagonistes han estat de Fox 196, Crustó, Relentis, Sheet, Sonics, Sonics i Els Norte. Aquesta ha estat la novena mostra que organitza la Casa de la Música amb motiu del Dia Internacional i coincideix precisament amb els anys que fa que l'entitat de suport als joves músics treballa a la nostra ciutat. I més música, Mar Polido va oferir un nou concert armonitzador aquest diumenge a l'Auditori Municipal. Aquest cop el motiu estava relacionat amb l'arribada del solstici d'estiu. Mar Polido és un artista polifacètic mitjançant les viles, Campanes planes de vibracions d'alta freqüència, úniques a Europa, transporten els assistents a un món màgic. El so de les viles és acompanyat de projeccions amb imatges geomètriques i de la natura, mitjançant la tècnica del que es coneix com a videomapping, la qual cosa eh, transporta a un viatge meditatiu, sonor i visual. Amb les viles de Mar Polido, amb el so, amb la música, amb les imatges, tanquem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos, que vagi bé, bona tarda.